tenien pànic a que em descobrissin que en comptes d'anar a treballar jugava, tenia pànic. El d'en David és un cas extrem d'addicció als jocs en xarxa. Però entre els pares creix també aquesta preocupació. I a nivell del col·legi, de parles amb pares i els pares i amb amics i tot, i sí que evidentment hi ha un neguit. L'èxit d'aquests productes virtuals és fruit de l'atracció que desperten entre els joves que es fa difícil de controlar. Consoles, jocs en xarxa o fins i tot xats. Fer-ne un ús excessiu pot derivar en addiccions modernes. Abans de donar-me'n que tenia l'addicció, jo el primer que feia a arribar a l'escola era entrar a la meva habitació, encendia l'ordinador i em podia estar aquí fins a 8 hores aproximadament cada dia. I a vegades he estat aquí davant sense que ningú em parlés i jo mirant la pantalla sense cap senyal de vida dels altres. L'Aida d'aquella època era una Aida que s'ho prenia tot malament, que només pensava en estar a l'ordinador, que només volia parlar pel Messenger, que no tenia relació amb ningú. Els xats són un mitjà de comunicació molt estès entre la gent jove. Els permet parlar amb els seus amics durant hores i moltes vegades el fet de no veure's en persona és un avantatge per poder parlar de tot sense vergonya. L'Aida ha estat enganxada al xat més d'un any. Per això, tot i que ja hauria d'estar a la universitat, encara fa segon de batxillerat. La seva addicció va fer que l'any passat hagués de repetir curs. Jo abans venia amb els deures sense fer, però clar, jo estava com conforme, no? De que jo havia estat al Messenger i havia estat a gust, no? Que em donava igual portar els deures fets o no. Després sí que pensava, jolín, es podia haver fet, no? Jo tinc amigues que elles desconnecten tant com jo, però elles no es donen compte. Hi ha algunes que sí que em diuen, ostres, doncs jo estic igual que tu, hauria de posar remei. Tienes a todos tus amigos ahí conectados y ya hablas por ahí con todos. O sea, el teléfono ya, dices, ¿para qué voy a llamarla si la tengo en el Messenger? Y empiezas a hablar y no te das cuenta y pasan las horas. I al final te das cuenta que son las 8 de la noche i tu aún estàs ahí. Doncs ara tinc hora de treball de recerca, que precisament el faig d'això, de les addiccions sense drogues, i vaig aviam que me'l miri la tutora perquè em comenti com vaig i això. Endavant, puc passar? Hola, Aida. Hola. L'Aida es va adonar que estava enganxada al xat quan va anar amb l'escola a una conferència sobre addiccions modernes. Es veia reflectida en tot el que explicava la psicòloga com a símptomes de dependència. Se siente a menudo preocupado por internet, incluso cuando no utiliza. Yo en aquell moment estava al millor clase y pensant a ver cuándo llego a casa y me puedo conectar, ¿no? ¿Siente necesidad de conectarse cada vez durante más tiempo y más a menudo? Pues sí, jo no em donava compte, les hores passaven i jo arribava a les 3 i a les 2 del matí estava ja encara connectada, no? ¿Esconde a sus allegados la importancia de internet en su vida? Doncs sí, perquè jo a la meva mare li enganyava, li deia que no, que estava estudiant i que per mi no suposava cap problema, no, poder-me desenganxar, però realment sí que suposava. La Maribel feia temps que veia que el xat havia absorbit la seva filla, però tot i que la vigilava, l'Aida sempre aconseguia enganyar-la. Jo veia que estava amb l'ordinador enganxada a la pantalla. Ella, quan jo em sentia, posava la pantalla en negre. No. El primer trimestre va suspendre 6 i jo li vaig dir que això no pot ser, Aida. Mama, no t'amoïnis. Estava a la seva presència, però ella no hi era. Per poder-se'n desenganxar, cal fer un tractament psicològic de 2 anys. El més important és reduir les hores d'ús de l'ordinador i buscar altres alternatives per passar el temps. A diferència de l'Aida, molts joves que arriben a l'Hospital de Bellvitge portats per les seves famílies minimitzen la seva dependència de les noves tecnologies. Els casos diagnosticats d'addicció són molt minoritaris, tot i que van en augment.
Evidentment estem davant d'un problema, que comporta un accés en una conducta determinada. Connectar-se a internet, connectar-se a la xarxa, evidentment és una situació que hem d'aprendre a conviure, és una nova tecnologia de la qual doncs en podem treure molt de profit. Heu de decidir entre tots quin és el lloc adequat o adient per posar la videoconsola. Posaria la sala d'aquesta sala perquè sembla que sigui l'habitació de dos nens o dos nenes i que juguen. Sí, però això té un perill, i és que si la poses a la teva habitació només jugues tu i el teu germà, i si el papa i la mama, o sigui, volen jugar també, no hi poden estar amb vosaltres allà. A banda del xat, l'ús dels videojocs sense control és un altre dels perills que poden provocar una addicció. Jugar més de 3 hores seguides, com a norma, ja és fer-ne un abús. Per això es fan tallers com aquest, en què pares i fills aprenen a conviure amb les consoles. A nivell del col·legi, de parles amb pares i els pares i amb amics i tot, i sí que evidentment hi ha un neguit de que això potser es pot convertir en una addicció. En Mario, d'11 anys, i en Pablo, de 7, són uns amants dels videojocs. Ja tenen 3 consoles a casa, però tot i això, els seus pares tenen molt controlat l'ús que en fan. I per evitar que jugar es torni una obsessió, han posat unes normes. Podem jugar a la Play? Juguem tots junts? Vale, Fem una partida al bas. S'ha de fer un pacte o fer tractes i aleshores arribar a un acord de dir, bueno, jo et deixo, però et deixo jugar només que mitja hora, 3 quarts o una hora o el que sigui, i aleshores ho han de complir.